Quan les portades de tots els diaris s'obrien amb la crisi de refugiats a l'est d'Europa, l'escola Santa Creu de Mislata es va impregnar de l'arribada d'un gran grup d'alumnes nouvinguts d'altre conflicte, l'ucraïnès. Els alumnes d'origen sirià començaren a arribar fa 3 anys, una realitat que ara no és nova per al centre. El Col·legi Santa Creu es va fundar als anys 60, però no va ser fins 1991 que va començar a rebre població refugiada. El motiu fou la inauguració justament enfront d'un dels 4 centres d'acollida als refugiats que hi ha a l'estat espanyol. El més important és que el projecte educatiu de l'escola va canviar. El projecte educatiu de l'escola va ser encara més sensible del que ja ho era en relació amb aquesta nova realitat, no? La realitat diversa de l'alumnat nouvingut que residia al centre. Immediatament després de l'apertura, aquesta escola de barri va assumir la responsabilitat d'escolaritzar els xiquets i xiquetes que residien al CAR. La major part de les famílies eren, i són en l'actualitat, sol·licitants d'asil i en aquesta circumstància els menors tenen assegurat el dret a ser escolaritzats. Era molt estrany vivir aquí, que no entendia nada. Quan ells venen, les ensenyem l'escola, ens presentem, ells es presenten, ens conten un poquet del seu país i com ha sigut la vida. Pues así le ajudaven y es veien mamis. Conmigo intentaron hablar de muchos idiomas, inglés, moro, todo, y no le funciona nada. Y hay compañeros que hablan el seu idioma y ens poden explicar y traduir. L'organització tradicional del sistema educatiu no respon a les necessitats inclusives de l'alumnat del Santa Creu. Per aquesta raó, s'han llançat a fer un canvi substancial en el seu projecte pedagògic. El Santa Creu de Mislata s'organitza des de fa 5 anys com una cooperativa amb la denominació educativa CAES, és a dir, Centre Compensatori d'Acció Educativa Especial. Aquest títol es deu a la seva feina per escolaritzar la població refugiada immigrant, un col·lectiu que actualment representa el 60% de l'alumnat. El espíritu cooperativo se ve también porque todos estamos involucrados en el proyecto educativo, todos trabajamos al 100%. Per al curs 2015-2017 hi ha matriculats 465 alumnes des de primer cicle d'infantil fins als cicles formatius de grau mitjà, en un sistema plurilingüe en valencià, castellà i anglès, on aquesta última exerceix de llengua vehicular. No obstant això, a l'escola estan pel manteniment de la identitat dels seus estudiants, una qüestió en la qual les llengües maternes tenen molt a dir. Cada alumne compta, cada alumne és important i partim de diferents nivells, o sigui, no partim d'un sol nivell, sinó de molts nivells, i cadascú va aprenent i partís del seu nivell i fins on arriba. Des del mes de setembre, el govern valencià està preparat per acollir a la població que fugix de la guerra a Síria. Al Col·legi Santa Creu estan convençuts que la societat valenciana i el seu sistema educatiu està disposat per a que els més menuts passen de l'escola el seu refugi. Estem parlant de ciutadania i estem parlant d'inclusió a partir d'uns objectius bàsics relacionats amb els drets i també amb els deures que com a ciutadans nosaltres volem i que oferim al que arriba.